Bones. Aquí començo el segon dels videotutorials que tenia preparats per ensenyar-vos a fer anar el programa de simulació d'hidràulica i de pneumàtica amb aquesta segona tanda d'exercicis en els que introdueixo l'electricitat. Per tant, són exercicis d'electropneumàtica, excepte un d'ells que no tindrà res a veure amb electricitat, sinó que serà pneumàtica, és a dir, pneumàtica sobre pneumàtica. És a dir, vàlvules pilotades pneumàticament en comptes de pilotades elèctricament. Però bueno, això quan arribi a aquest exercici doncs ja us ho faré saber. De moment anem a fer el primer dels exercicis, que és molt senzill, en el que introdueixo per primera vegada el circuit elèctric. És molt fàcil de fer aquest circuit de pneumàtic, de fet ja l'havíem fet en l'altre videotutorial. El construiré de nou per a aquells que vulguin començar directament amb aquest tutorial, però aniré més ràpid. Per tant, anem a buscar directament la font d'alimentació, molt bé, anem a buscar el cilindre de simple efecte, molt bé, anem a buscar també la vàlvula. Aquí tenim vàlvules de diversos tipus, recordeu, hi ha vàlvules mecàniques, hi ha vàlvules pneumàtiques, accionades pneumàticament, pilotades pneumàticament, o hi ha vàlvules electromagnètiques. Nosaltres ja podríem agafar una d'aquestes, però agafaré una de les normals, de les que ja coneixem, i l'única cosa que faré serà modificar l'accionament. Molt bé, doncs connecto, faig un doble clic i aquí canvio l'accionament per aquest d'aquí, que és el motoret. Molt bé. Molt bé. O sigui, això ja ho havíem vist, que era un doble clic i canviar aquest per aquest. Vull dir, ja ho tenim més o menys clar, no, això? Doncs ja tenim el circuit pneumàtic. Ja està. Doncs ara el que m'interessa és començar a fer el circuit elèctric. I el circuit elèctric, els components del circuit elèctric estan en la part inferior del menú esquerre, en aquesta zona d'aquí, titulada com componentes elèctrics. Aquí hi ha moltes coses, però nosaltres, com sempre, farem servir molt poquetes. Llavors, el primer i absolutament necessari que necessitem és posar la font d'energia elèctrica. I en aquest cas és un circuit que va a 24 volts, que és un estàndard en la indústria. Realment 24 volts o 12 volts, és bastant habitual això, 24 volts, que els elements industrials siguin amb aquesta tensió. Nosaltres estem acostumats al taller a utilitzar elements que van a 5 volts, però això és amb electrònica i amb menys volts, però en electricitat industrial, 24 volts és bastant habitual. Molt bé, doncs tenim aquest inici del circuit i després el que hem de fer és col·locar aquests dos elements, que aquests dos elements són bastant habituals també. Un pulsador, o sigui, un típic botonet, i per últim aquest motoret relé, aquest relé que tingui espai per col·locar tot i uneixo tot amb línies, que en aquest cas serien cables. Molt bé, ja tinc el meu circuit fet. Anem a posar-lo aquí, que queda una miqueta millor. Molt bé, doncs si jo ara faig play en el simulador i intento fer-ho anar, per aquí, amb el dit, amb el ratolí, evidentment funcionarà, però no està fent anar el circuit amb la seva part elèctrica, veieu? No s'està veient res en la seva part elèctrica. Llavors, el que hem de fer és fer-lo anar per aquí, pel pulsador, és a dir, posar el nostre dit de la mà virtual en el botó virtual, que és el pulsador. Si fem així, veiem que el corrent circula, però no passa res en el nostre circuit pneumàtic. Per tant, falta alguna cosa. És clar que sí. Falta lligar el nostre relé amb el motoret que té la vàlvula, que fa anar la vàlvula. Llavors, com ho lliguem? Amb un cable. Però per no haver de posar aquí cables que al final serien línies i més línies i més línies, perquè aquest circuit és molt senzill, però imagineu-vos un circuit molt més complex. Doncs hi hauria moltes línies que s'estarien creuant i seria un embolic. Llavors el programa el que fa és assignar-li un nom, una marca, un nom. Llavors, en aquest circuit que tenim d'exemple, si ens fixem, la marca, el nom, és Y1 i està en els dos elements, en ambdós elements. Molt bé, faig el mateix aquí. Paro el simulador, que si no puc. Poso el ratolí en aquest cercle petit que hi ha aquí i aleshores li poso el nom que jo vulgui. Li poso I1, com li podria posar Pep o Carles, és igual. Doncs aquí igual, faig un doble clic i li poso el mateix nom que tenia abans per poder lligar el relé amb el motoret. Llavors, què tindrem aquí?
el corrent elèctric passa per aquí, activa la bobina del relé, es produeix el contacte mecànic i el fil elèctric que teòricament ve per aquí i marxa per aquí i que connecta amb aquest motoret, doncs dona continuïtat i aquest motoret funcionaria. Anem a provar-ho. Vinga, anem a fer un clic en aquí. I mentre estic prement el botó esquerre del ratolí, perquè és un pulsador, està passant el corrent, està activant el relé, està activant el motoret i està empenyent la vàlvula cap a la seva part dreta i està funcionant el circuit pneumàtic. En el moment en què jo deixo anar el botonet del ratolí, el pulsador se'n retira i aleshores el corrent elèctric deixa de passar i el circuit pneumàtic torna a la seva posició original degut tant a aquesta molla d'aquí com a aquesta. Ja ho vam veure això en el circuit 1, doncs ara l'única cosa que hem fet és afegir la part elèctrica. Com veieu, no és gens difícil. Ara el següent circuit que farem serà el número 3, ens saltem el 2. I això passarà perquè a vegades són molt similars els uns amb els altres. D'acord? El 2 és simplement canviar el cilindre de simple efecte per un de doble efecte, crec recordar. Tampoc no m'interessa massa. Anem al 3, que és el que hi ha un petit canvi substancial. Vinga, ens veiem ara. Molt bé, doncs ja he modificat una miqueta el programa per poder observar el circuit 3 i veiem que la part pneumàtica és exactament igual que la que ja tenim. Per tant, la part pneumàtica no hem de canviar res. Només hem de tocar o modificar la part del sistema elèctric. Bé, això és el que passa quan tens un simulador de prova, que s'ha acabat el temps i aleshores hem de tornar a començar. Doncs ens veiem en un moment. Molt bé, ja està, ja l'he refet. És un moment si vas ràpid, si ja te saps on estan les coses, però sé que de tant en tant, si el circuit és una miqueta més complex, pot fastidiar. Però bueno, ja se sap, és el que tenen les versions demo. Doncs ja tenim reproduït un altre cop el circuit que teníem i l'única cosa que farem és, com deia, modificar la part elèctrica perquè tinguem un contacte de tipus, un comandament de tipus indirecte. Fins ara el que fèiem era prémer aquest botó, aquest pulsador, i aleshores ja directament comunicava, però pot ser que m'interessi tenir el pulsador en un lloc de la fàbrica, per exemple, en una caseta de control, i que el relé que realment està fent anar el motoret estigui molt més a prop o en una altra caixa de connexions de relés. Per tant, les configuracions de les fàbriques són infinites, llavors ens hem d'adaptar a el que el client pogués demanar. Doncs anem a reproduir-lo. Ara el que tenim aquí és el pulsador, que ja tenim. Ara tenim un relé bàsic, que aquí en aquest cas és un altre tipus. Aquí tenim un interruptor i aquí tenim el relé que teníem. Molt bé, doncs anem a eliminar aquests cables perquè ens estaven molestant. Molt bé. I ara anem a col·locar aquest element, que és el nou element, molt bé, i el relé normal. Vale. Clar, s'ensolapen una miqueta els dibuixos perquè a mi m'agrada posar les coses molt compactes, però bueno, això és un defecte que tinc jo. Jo no us recomano que ho feu una miqueta més separades les coses. Molt bé. Unim tots els cables. Com dèiem, aquest programa, les connexions dels cables a vegades són una mica difícils d'efectuar. Doncs el que teníem la marca I1 del motoret de la vàlvula amb el relé, però ara ens falta una altra marca. Ara hem de lligar aquest relé amb aquest interruptor d'aquí. I com veieu, aquí l'R1 són dues marques que li hem posat. Doncs perfecte, anem a posar els mateixos noms per no complicar-nos la vida. Però podríem posar els noms que volguéssim. Molt bé, perfecte. Doncs en aquest moment el que hem fet és lligar aquest relé amb aquest interruptor i aquest relé amb aquest motoret. Perfecte. Llavors, quan vingui el corrent per aquí, nosaltres accionarem aquest pulsador, que accionarà aquest relé accionarà aquest altre interruptor, que accionarà aquest relé, que accionarà aquest motor. Molt bé? Doncs vinga, anem a provar. Hay conexiones abiertas. Pues aquí
tinc un problema de construcció. Hi ha alguna canonada que no està ben dibuixada. Aviam, ara sí. Molt bé, doncs fem un clic en el pulsador original. Perfecte. O sigui, el corrent passa al pulsador, el relé que activa l'interruptor activa el relé activa el motoret empenya la vàlvula, en fi, doncs això, el que havíem previst. Perfecte. Molt bé, doncs ara anem a fer el tercer dels circuits que teníem previst per aquest tutorial. Si no recordo malament és el número 6, però bueno, ara ho mirarem. Doncs sí, era el número 6 i aquest és el circuit que és bastant més complex que els anteriors i és l'únic dels 4 circuits que faré en aquest tutorial que no hi ha cap part elèctrica, cap component elèctric, perquè la vàlvula principal, la vàlvula central de l'esquema que esteu veient, està pilotada per unes altres dues vàlvules i aquestes dues vàlvules estan pilotades manualment o mecànicament. Llavors, vol dir que és l'aire comprimit el que empeny la vàlvula central, que és la que empenya el cilindre. O sigui que la vàlvula no només pot empènyer un cilindre, un actuador, sinó que una vàlvula pot empènyer una altra vàlvula, que és el que es veuen aquí. Llavors, vaig a construir aquest circuit pas a pas. La font d'alimentació és un circuit que, com veieu, ocupa bastant d'espai, per tant, anirem mica en mica col·locant tots aquests elements, o tots els elements que en principi són importants. Llavors tenim la font d'alimentació i aquesta vàlvula central, que veiem que és una de 2 posicions, 4 vies, similar a aquesta que tenim aquí. Molt bé. Llavors intentem col·locar-lo d'una manera el més didàctica possible. Perfecte. I ara tenim el cilindre de doble efecte, que ja el coneixem també, ja hem treballat amb ell. I a més té reguladors de velocitat. Bé, es pot posar. Tampoc és el que trigarem de més. Doncs un regulador, anem a girar aquest i anem a girar-lo una altra vegada, 180 graus, aquest aquí i aquest altre fem un copiar i enganxar, doncs aquí. I com veiem, un va en aquesta via i l'altre va en aquesta via. Molt bé, d'aquesta manera el que fem és regular la velocitat. Si recordem la pràctica que vam fer en el videotutorial número 1, doncs els números que més o menys funcionaven eren més o menys d'aquest ordre, d'un 10%. Molt bé, doncs ara ens falta la part nova, que és pilotar aquesta vàlvula mitjançant 2 altres vàlvules. Doncs anem a veure això com es fa. Si fem un doble clic a la vàlvula, llavors veiem que en el pilotatge tenim aquí pilotatge pneumàtic, que és aquest aquí. I per la part de la dreta també un pilotatge pneumàtic, que és aquest d'aquí. Molt bé. Tenim aquesta altra manera, que seria pilotado per alimentació externa. Bueno, no tenim alimentació externa, el que farem, o no definim alimentació externa, el que farem serà nosaltres mateixos, des de la mateixa font d'alimentació, alimentar aquestes vàlvules. Llavors vaig a col·locar una vàlvula senzilla, mecànica, una vàlvula senzilla, que seria aquesta d'aquí. Molt bé. Connectem la sortida de la vàlvula amb el pilotatge. I aquesta ens està dient que està accionada amb un bolet. Doncs amb un bolet. Perfecte. I el que faré serà arrossegar aquesta font una miqueta més avall per tenir espai per poder fer aquesta connexió. I des de la mateixa font alimento aquesta vàlvula. I el mateix farem amb aquesta altra vàlvula d'aquí, de la dreta. Connectem per aquí i en aquest cas l'accionament no és amb un bolet, sinó que el farem amb un rodillo, amb un rodet. Vol dir que passarà alguna peça mecànica, alguna peça, no sé, una caixa o el que sigui per aquí, i al passar per aquest rodet, això, la seva força, farà que s'empenyi cap endintre i es mogui la vàlvula. Perfecte. Llavors connectem de la mateixa manera.
Molt bé. I les sortides, doncs, podem posar això, podem posar un silenciador, el que vulguem. Doncs en principi el circuit ja estaria per funcionar. Doncs l'única cosa que faltaria seria provar-lo, a veure què passa. Doncs fem play. Hay connexions obertes. Vale, doncs, quines són? Efectivament, la vàlvula del mig que jo no havia modificat. Vinga, els poso uns silenciadors perquè no facin soroll. I ara sí. Perfecte. Doncs si jo acciono per l'esquerra, la tija surt cap a la dreta. I si jo acciono per aquesta altra banda, la tija torna a l'esquerra. Bé, aquí no hi ha cap component elèctric i l'única cosa que fem és, que no és poca cosa, és pilotar aquesta vàlvula central amb el mateix aire comprimit que surt de la mateixa font mitjançant dues vàlvules que poden estar en llocs diferents. Aquesta la faria anar un operador i aquesta la faria anar, la de vàlvula de la dreta, la faria anar una peça, una caixa, qualsevol cosa, però sempre de forma mecànica. Perfecte, doncs aquest circuit que era bastant complex i que era com una síntesi de diferents coses que havíem vist en el videotutorial 1, dona pas a fer l'últim dels exercicis, que aquest sí, que és elèctric i que és bastant complex, bastant complet. Més que complex, és complet, perquè introdueix unes característiques noves, que són finals de cursa, que encara no hem vist. Doncs endavant amb el circuit número... Doncs el circuit 8 ja el tenim aquí. Visualment pot espantar, però anem pas a pas. Mirem la part pneumàtica. La part pneumàtica és una vàlvula de 2 posicions i 4 vies. L'acabem de posar en el circuit anterior. L'única diferència és que el comandament o el pilotatge ha canviat i ara no és un pilotatge pneumàtic, sinó que és un pilotatge elèctric, igual que havíem fet en els 2 primers exercicis d'aquest videotutorial. El cilindre és de doble efecte, igual que en l'anterior circuit. Però hi ha una diferència. Hi ha aquest element d'aquí i aquest element d'aquí. Ens hem d'imaginar que fora del cilindre s'han posat uns sensors. Uns sensors, en aquest cas, són sensors que els coneixen com RID, que són sensors magnètics. És a dir, detecten si hi ha una variació en el camp magnètic. I quan aquí a dintre s'està movent l'èmbol, aquesta part d'aquí cilíndrica, que és la que ha agafat la pressió, diguem-ho així, doncs, en principi és un element metàl·lic important, amb una massa metàl·lica important. Llavors, quan passa per sota d'aquest detector detecta una variació en el camp magnètic i aleshores envia un senyal. És una manera de saber què és el que està passant a dintre de l'èmbol quan no hi ha manera de veure-ho directament. Perquè l'èmbol, evidentment, està tot tancat i és metàl·lic, per tant, tu no ho veus. Però quan passa l'èmbol per sota, aquesta variació del camp magnètic fa que el detector enviï un senyal. Nosaltres el que farem serà aprofitar aquest senyal elèctric per comandar el circuit. De tal manera que el que farem serà que aquesta tija d'aquest èmbol, en comptes de fer-lo anar nosaltres manualment mitjançant el nostre dit en un botó o en un interruptor, serà el sistema automàticament, ell amb aquests detectors, el que farà que es pugi i que baixi, o que surti i que entri la tija. Imagineu-vos un martell pneumàtic. El martell pneumàtic seria un exemple molt clar de com podria arribar a funcionar aquest sistema. Independentment de que realment el martell pneumàtic funcioni exactament així o no. Però la idea és aquesta. El martell pneumàtic que pica les voreres o els carrers quan volem trencar-ho i aixecar, què és això? És una tija que està sortint i entrant molt ràpidament. Pam, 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 pam. Llavors, clar, quan aquesta tija surt i entra ràpidament, què és? Que l'operari està fent amb un botó clic, clic, clic perquè entri i surti? No. Llavors són sensors que estan detectant que la tija ha arribat al final de la cursa, i llavors envia l'ordre perquè torni enrere. I quan torna enrere també hi ha un altre final de la cursa per dir, ei, ja ha tornat enrere, ara tira endavant. I està tota l'estona fent el mateix. Doncs és el que farà aquest circuit. Llavors, anem a mirar el circuit elèctric. Tenim el 0 volts i el 24 volts, com sempre. Llavors, mirem la part del final, la part de la dreta, que potser és més senzilla. Tenim, en aquest cas, no és un pulsador, és un pulsador diferent. És un pulsador que està lligat amb un sensor RID. Llavors, que comanda aquest relé, R2, en R2 comandes aquest interruptor, aquest relé amb el solenoide que s'emporta el corrent fins a l'I2. Per tant, aquesta part d'aquí ja l'hem vista. Fa anar aquest
és igual que el que ja hem vist. L'única diferència és que aquest pulsador, en comptes de ser manual, l'activa un dels sensors d'aquests, que és, en concret és el DMU. I el DMU, aquí no està escrit, però el DMU seria aquest primer. Per tant, quan l'èmbol arriba a aquest sensor d'aquí, envia corrent aquí i aquest interruptor queda pressionat cap allà, queda premut. Aquesta part d'aquí, doncs seria per aquest sensor. Però hi ha una petita diferència. Hi ha una petita diferència que és molt senzilla d'entendre, potser de mirar en el circuit no ho és bastant. Que bàsicament el sistema comença parat, aturat. I en el moment en què algú, un operari, prem aquest pulsador d'aquí, el circuit es tanca i aleshores comença a funcionar. I en el moment que comença a funcionar esdevé autònom. Ja no hi ha manera d'aturar-ho. Per aturar-ho hauries de treure el corrent. Hi hauria d'haver un altre interruptor en algun altre lloc que fos de parada, d'aturada. No està dibuixat aquí, no està implementat. Això és un circuit per aprendre. Per tant, aquest circuit, evidentment, no es podria posar en funcionament en la vida real. No hi ha una parada d'emergència, en fi. Però la idea seria aquesta. Aquesta part d'aquí, que sembla més complexa, és per engegar per primera vegada i a partir d'aquí el circuit esdevé autònom. Doncs molt bé, doncs anem a construir la part pneumàtica, la primera, que en principi no hauria de tenir major dificultat. I com que és petita, el que faré serà deixar-la en aquesta banda d'aquí, que així no molestarà per la part elèctrica, que és bastant més complexa. Molt bé, tenim el cilindre de doble efecte, anem a buscar la vàlvula, una vàlvula, on la tenim aquesta? Aquesta no, ui, s'ha mogut, aquesta. Anem a buscar aquesta vàlvula, molt bé, connectem, molt bé, així, i posem aquests elements, molt bé. Els hi posem les marques, ara que ja sabem que hi hem de posar unes marques perquè si no, no funciona. Va. I ara faltaria col·locar aquests elements d'aquí, aquests sensors que estem veient, que en principi sembla que no hi ha manera de trobar-los, però ho faríem amb les característiques del cilindre. Llavors, quan fem doble clic en el cilindre, que encara no ho havíem fet, hi ha moltes opcions i una d'aquelles és aquestes, etiquetes d'accionament, amb unes marques. Doncs podem posar la marca DM2 i la podem posar, per exemple, aquí, 10, i ho farem així, 10, que són els mil·límetres de cursa, és a dir, el cilindre ara mateix està dissenyat perquè avanci 100 mil·límetres, de 0 a 100. Llavors he col·locat aquest sensor que estigui col·locat exactament en la posició 10, a l'inici, en la posició 10 mil·límetres. I anem a col·locar aquest altre sensor en la posició, per exemple, 90. Per exemple. Després ja farem proves i ja mirarem si això va així, si no va així. I a més hi ha una informació aquí a baix que ens diu que el que estem fent aquí, el que estem preparant aquestes marques, poden anar lligades a components d'aquest estil. Són aquest tipus d'interruptors o aquest tipus de sensors. Molt bé. Perfecte. Aquesta versió del programa dibuixa aquests sensors d'aquesta forma. En aquest altre dibuix que tenim, amb el programa que es va utilitzar, quedaven dibuixats d'aquesta altra forma. Molt bé, doncs ara podem anar a fer la part elèctrica i anirem de mica en mica, anirem omplint cada part. Doncs, com sempre, el primer de tot és posar el corrent. Tenim 24 volts i tenim 0 volts. I ara aquí sí, seré una miqueta més generós en l'espai, perquè tenim tot aquest espai que vull aprofitar. Molt bé. Llavors, busquem el relé, aquest d'aquí, i aquest component d'aquí és un pulsador, però podríem dir que és com amb enclavament. És un pulsador amb enclavament. Més avall. Necessitem més espai.
Aquest pulsador vendria a ser com un interruptor. Molt bé, i aquí tenim un pulsador normal com els anteriors que hem fet servir. Ja tenim la primera línia feta. Farem aquest bypass. Posarem el interruptor. Aviam si es deixa. Ara. I aquest d'aquí. A veure si es deixa. Això és... Ara. Molt bé. Ja tenim la primera part. Faltarien les marques, però bueno, això, les marques ja les posarem al final. Val? I ara anem a fer aquesta zona que l'hem de trobar per aquí. Llavors, tornem a col·locar un interruptor normal, en principi sembla normal, i col·loquem el relé que ja coneixem de les anteriors pràctiques. Aviam, aquest interruptor s'ha d'activar amb un dels dos finals de cursa que tenim aquí, finals de cursa magnètics. Aquest interruptor és amb el DM2. Llavors, quan jo faig doble clic en aquest interruptor, doncs m'apareix la marca i puc posar contacte read, o lector de posició, que vulguem. Així seria una mica la forma de fer-ho més similar al circuit que tenim de partida. I aquest relé ja el podem posar la marca IU que va amb aquest IU. Molt bé. Ai, falta un connector, que me l'he deixat. Falta, evidentment, un interruptor normal. Si no, aquest d'aquí no funcionaria. Necessitem aquest, lligar-lo. Molt bé, amb un R1, que seria aquest, l'R1. Perfecte. Molt bé, ara sí, puc unir això amb això, si me deixa. Molt bé, aquest amb aquest. Perfecte. Bueno, perfecte no ha sortit perfecte, que diguem. Aviam. Bueno, ho deixarem així, perquè si no, encara la liarem més. Mira, ara. Ara sí que em deixa. Aviam, fes-ho bé. És punyetero, No té ganes de fer-ho bé. Doncs res, no vol fer-ho més bé. Molt bé, doncs el que podem fer és aquesta part del circuit, copiar-la, enganxar-la en aquí. I treurem aquest cable que s'està liant, Això és el que té els simuladors. I aquest d'aquí no ens interessa, fora. Llavors aquest ja el podem unir, si vol. No sé, al final no voldrà, He mogut una mica els elements perquè no m'estava deixant treballar a gust. I el que he fet és simplement moure, guanyar una mica d'espai. Mira, ja està fent el mateix aquí. Això és perquè aquest element està massa a prop. Vinga. Aquí. I aquest aquí. Molt bé. Aquesta no seria la marca d'M2. Bueno, i de fet aquest no va aquí. Clar, és un com aquest. Exacte, és un com aquest. Vinga, cap aquí. Aquest no seria la marca R1, sinó que seria la marca R2. I ara col·locaríem un solenoide d'aquests. Aquí. Amb la marca I2 i amb un interruptor normal.
però amb la marca R2. Molt bé, doncs en principi ja tindríem el circuit acabat. Doncs anem a fer un play i efectivament les connexions obertes d'abans. Molt bé, doncs els hi poso el silenciador, que ara se m'acabarà el temps del programa. Poso el silenciador. Anem a fer un play. Vale, en principi tot funciona. Doncs no acaba de funcionar bé. Tenim aquí un problemet en algun lloc. Anem a examinar a veure quin és l'origen del problema. Que pel que veig és que m'he deixat una etiqueta. Efectivament, aquest R1 també va amb aquest d'aquí, que és aquest R1. Molt bé. R2 amb R2, I2 amb I2, DM1, DM2... Vale, doncs anem a provar. Encara no va fi, alguna coseta li passa. I mirant, el que veig és que aquí he connectat malament els components, clar que sí. Doncs estupendo, doncs vinga, va. Anem a col·locar la font d'alimentació on pertoca, que és en aquesta d'aquí. I aquí anem a posar el silenciador. Vinga, anem a provar ara. Molt bé. I si fem un clic en aquí, tampoc acaba d'anar. Bé, doncs aviam. Això no va, però hauria d'anar. Llavors, intueixo que deu ser això, d'aquí. Aquestes marques, són molt delicades aquestes marques. Si posem una marca que vagi del 0 al 10 i en aquesta d'aquí que vagi del 90 a 100, és a dir, qualsevol d'aquestes posicions, que només és un centímetre de diferència. Estem parlant d'un centímetre. Aviam. Aquí estamos. Clar, és que recapitulem. Fins i tot nosaltres els profes també s'anem equivocant, i hem d'estar molt atents del que fem perquè, clar, surten cosetes, però el que hem de ser és molt crítics sempre a l'hora de buscar on poden estar els errors i solucionar-los. És així. Llavors, aquí estem veient com funciona el cilindre pneumàtic. El cilindre, cada vegada que arriba a DM1, envia l'ordre, cada vegada que envia a DM2, dona l'ordre, i el circuit, els nostres contactes que estan lligats amb aquests sensors, doncs funcionen gràcies a aquestes ordres. I al final tenim la tilla que va entrant i sortint. La idea que pot ser un circuit d'estampació, samarretes, pam, o peces més dures, o el que sigui. Doncs aquí el tenim. Espero que hagi quedat una mica clar com s'ha de fer, malgrat els petits errors que a mi també m'han anat sortint en el circuit, però ja veu que en principi en els 30 minuts que dona el programa doncs es pot construir. Fins aquí el tutorial. Espero que no tant que us hagi agradat, però sí, si més no, que us hagi servit per poder entendre una miqueta més bé com funcionen aquests circuits electropneumàtics i tant pilotats pneumàticament com pilotats elèctricament, fins a arribar a aquest que ja es pot dir que és un circuit bastant complet i que si ets capaç d'entendre com funciona, doncs ja tens uns coneixements prou importants de pneumàtica i per extensió d'hidràulica, perquè no és massa diferent, i estàs preparat per coses molt més complexes en cursos superiors si te'ls trobes pel camí. Ens veiem en altres tutorials d'altres coses que potser no tenen res a veure amb això. Ciao!